El solista que a continuació ens interpretarà l'obra Cape Horn s'anomena Daniel Ventura Martínez. L'obra és del compositor Otto Schwartz i vaig a dir-los que Daniel, en l'especialitat de trompa, començà els seus estudis també en l'Escola de Música Gonzalo Hortolà, assisteix a classes tècniques amb el professor José Sebastià i continua els seus estudis de grau elemental al Conservatori Tenor Portis de Dénia amb la professora Gemma Guillem, finalitzant el grau elemental amb el curs 2010-2011. Actualment cursa 5è d'ensenyament professional de l'especialitat de trompa amb el professor Daniel Ferrero i 3è d'ensenyament professional en l'especialitat de piano amb la professora Paqui Fornet. En la seva trajectòria musical ha rebut a més classes de grans trompistes com Manuel Fernández, Vicent Ports, Manuel Pérez, Javier Bonet, Elías Mocholí, Eric Reed, Inés González. Ha estat guardonat amb el primer premi en el curs de joves intèrprets Tenor Portis de Dénia en l'any 2011 i 2013. El 2014 obté també el primer premi del concurs intercentres que organitza el Conservatori Tenor Portis de Dénia. Actualment és membre de la Unió Musical d'Ondara, de la Unió Musical Escoblet i de l'Orquestra de Joves de la província d'Alacant, amb la qual va ser guardonat en el primer premi del festival Summa Cum Laudem, celebrat a la Sala Daurada del Múric de Viena. Anem a escoltar, pues, com no, aquest solista, Daniel, que ens interpreta, com ens ha dit, l'obra anomenada Cap Horn, acompanyats de la Unió Musical d'Ondara. Thank you.
Oh.